Rosalía de Castro va passar de ser una nena a una dona amb el pas del temps. Li agradava la música i l'escriptura. I us declaro marit i muller. Pou, va ser la nòvia! I van tenir 7 fills. Vens! A sopar! Els seus 7 fills. Mama, tinc gana! Bon dia, quina gana! La seva passió era l'escriptura. Folles, no. Rosalía, estàs molt malalta! Li van diagnosticar un càncer i després d'uns dies va morir. Ho sento! No! Un, dos, tres, ya, Y yo os declaro marit y... Soy gilipollas. Y yo os declaro marit y mujer. ¡Te voy a pegar más follada! Els seus 7 fills. Els seus 7 fills. Caterina. Noelio. Margarina. Josefina. Fernandico. Eustaquio. Josefina.